dia, Pau, bon dia de nou. Bon dia de nou, què tal? Tu que hi entens de futbol, quin seria el rival per al Barça que escolliries? Home, si jo fos culer, intentaria evitar el PSG. Ja sabem que no ets culer, ja sabem. Intentaria evitar el PSG. El PSG, sí, home, és bastant perillós. Tot i que el Newcastle tampoc és que sigui fàcil, Vull dir, no ha tingut molta sort, tot i quedar bé a la primera fase. Toqui el que toqui serà complicat, això segur. Bé, a veure què passa. A veure què passa. Comença ara, no, crec? Sí, ara mateix comença el sorteig. Doncs tothom atent, ja ho sap la gent. Bé, tenim jornada de portes obertes a les escoles de primària, no? Tant els Sobirans com els de Martí, oi? Sí, són els primers que obren les seves portes. A l'Institut i l'Escola Bressol La Petjada. L'Institut ho farà primer una al març i després una a l'abril, i l'Escola Bressol La Petjada a l'abril. Però, com bé dius, en aquest cas les escoles de primària ja ho fan. De fet, ara com que està, anava a dir de moda, però no tant així, però sí que és veritat que des dels últims anys també està aquesta qüestió de les aules obertes, que es complementen amb les que serien les portes obertes. Sí que et puc dir, per exemple, que l'Escola Sobirans va celebrar ahir la primera sessió de les aules obertes, la següent serà el dimarts, i l'Escola Sant Martí ho va fer fa una setmana, que ja va fer aquesta d'aules obertes, queda les portes obertes. L'Escola Sobirans s'obren aquesta tarda, a partir de les 5. Totes les famílies que estiguin interessades doncs, poden assistir al centre, coneixeran una mica doncs, el projecte educatiu, evidentment també les instal·lacions, i el que deia, no? Que les aules obertes també complementen d'aquest sentit perquè puguin veure com és el funcionament en el dia a dia a l'escola. Sí, com està funcionant. Exacte. A l'Escola Sant Martí, com he dit, les aules obertes ja van ser, i en aquest cas la jornada de portes obertes és demà al matí. Bàsicament serien doncs, aquests els horaris a comentar. He pogut parlar amb les dues directores. Parlem primer amb els Sobirans, perquè bàsicament doncs, tenen aquesta tarda aquesta jornada de portes obertes, que ens explicava la Eli Torrent, la seva directora, com està previst que siguin. Ahir vam començar ja a la tarda a fer les primeres portes obertes i es tractava doncs, d'anar passant des d'ahir 3 fins a 6è a les diferents aules, que vegin una mica doncs, com treballem, anar també doncs, al menjador, veure l'espai, no? I conèixer doncs, més informació del centre i sobretot doncs, la part del projecte educatiu. I la veritat és que ahir, doncs, això, no? La primera fase, diguéssim, no? El primer dia de portes obertes va anar molt bé. Aleshores, avui a la tarda les fem fora l'horari lectiu, les fem a partir de les 5 de la tarda. De fet, obrim portes a 3:45 perquè així pugui anar arribant les famílies i puguem començar amb puntualitat a les 5. I avui el que fem és que molta part de l'equip de professorat es queda no, doncs, per anar explicant els diferents punts que treballem, perquè com que avui ja no ens poden veure a les aules, doncs així donar aquesta visió no, sense l'alumnat, però sí doncs, per part dels diferents mestres, en ensenyar doncs, el projecte educatiu i anar-lo explicant de com treballem. Doncs d'això es tracta, Sí. I l'Escola Sant Martí el mateix, no? Sí, el mateix, però en aquest cas ho farà demà. També hem pogut parlar amb la Maite, que ens comentava com són aquestes jornades de portes obertes i sobretot quines són de vegades les inquietuds de les famílies. Això coincideixen a les dues escoles, sobretot el que seria el que més preocupa, el procés d'adaptació, els primers dies a l'escola, com està previst que siguin. Bé, doncs escoltem en aquest cas a la Maite. Doncs mira, les aules obertes van anar molt bé. Sempre és un moment per poder veure a les famílies l'escola en funcionament. Normalment sempre ho fèiem al revés. Primer fèiem les portes obertes i després el que els explicàvem en un dissabte ho podíem veure en funcionament. Després a les aules obertes, però aquest any ha hagut de ser al revés per qüestions de calendari. Aleshores vam poder veure l'escola en funcionament amb nens, un matí i una tarda. Estem molt contents de les famílies que van venir i de l'assistència i així. I demà esperem que sigui un dia, diríem, festiu, ben maco. Es veu que el temps no sé si ens acompanyarà del tot, però tenim preparat això, 2 torns en els quals farem una miqueta explicació del nostre projecte educatiu i després hi ha una passejada per l'escola, veient diferents aules, amb diferents activitats que hem muntat, perquè normalment aquest dia les famílies venen amb els seus fills i filles i es tracta d'això, que també s'ho passin bé, que coneguin l'escola, que juguin i que facin activitats i se'n vagin ben contents. Mira, doncs activitats també, no? Alhora que els pares van veient l'escola, no? Sí. D'aquesta manera doncs, estan una mica més distrets, també en aquest cas els més petits. Bé, doncs això seria tot. Evidentment, quan la setmana vinent que tenim la primera també jornada de portes obertes a l'Institut també ho comentarem. Quan toqui també l'Escola Bressol també ho farem, però bàsicament doncs, sí, els primers que ho fan doncs, són les dues escoles de primària. Com sol ser normal ja, Sí, tant. Molt bé, Pau, fins a 2:45. Sí, allò us espero. Fins ara. Que vagi molt bé.